I a Eivissa s'ha conegut avui a la baixa l'entrada en presó del conductor de 23 anys que va atropellar i matar el ciclista Dani Vinyals fa un mes. El presumpte autor de l'homicidi es trobava en llibertat amb càrrecs per decisió judicial des del passat 1 de maig, dos dies després de l'accident que va posar fi a la vida de Vinyals, un eivissenc de 34 anys. Ara, però, després que l'Audiència Provincial ha decidit acceptar l'apel·lació presentada per la Fiscalia, ha ingressat al centre penitenciari de l'Illa en espera de judici.